Bona tarda, com estan? Benvinguts i benvingudes al Notícies. La ciutadania reusenca s'ha tornat a mobilitzar una segona vegada per protestar contra la pujada d'impostos prevista per l'Ajuntament de Reus. Centenars de persones s'han concentrat a la plaça del Mercadal aquest dilluns al vespre amb lemes com "No pagarem, mans en l'aire, això és un atracament" o "Dimissió". En una concentració on també hi han participat representants econòmics i polítics de la ciutat. Precisament en uns moments en parlarem de tot plegat sobre aquestes concentracions i també la pujada d'impostos que les han motivat amb el regidor d'Hisenda del consistori reusenc, Manel Muñoz. Tot plegat en un dimarts, dia 31 d'octubre, on bona part de la població ha decidit fer pont coincidint amb el festiu d'aquest dimecres de Tots Sants. De fet, des de la Federació d'Hostaleria es preveu una ocupació d'entre un 60 i un 70%, gràcies també al bon temps que s'ha allargat considerablement aquest mes d'octubre. I en esports els explicarem que Mònica Balcells ha estat reelegida com a presidenta del Reus Deportiu. La màxima mandatària del Club Roig i Negre ha estat l'única candidata a encapçalar el club i ha revalidat el seu mandat 6 anys més. La pujada d'impostos prevista a Reus continua portant cua. Divendres passat es van aprovar en fase inicial el pressupost i les ordenances fiscals per al 2024. En aquell mateix moment, una manifestació ciutadana a la plaça del Mercadal mostrava la seva oposició a l'increment com el 12,5% de l'IBI o el 14% de la brossa. Aquest dilluns al vespre s'ha tornat a repetir la mateixa escena, amb diversos centenars de persones concentrades primer davant de l'Ajuntament i posteriorment a la seu del PSC. La plaça del Mercadal s'ha tornat a omplir de ciutadania que s'oposa a l'increment d'impostos previst a Reus per al 2024. Aquest dilluns al vespre, a 8:45, s'han concentrat diversos centenars de persones, un volum de gent que hauria rondat el miler de veïns en el moment àlgid de la manifestació. S'han repetit crits i proclames que ja es van sentir divendres passat, quan el govern va aprovar en fase inicial i en solitari els pressupostos i les ordenances fiscals per al 2024. Aquest dilluns s'han tornat a sentir lemes tant en català com en castellà, com "No pagarem", "Mans en l'aire, això és un atracament" i "Dimissió". La cridòria s'ha centrat en alguns moments contra l'alcaldessa Sandra Guaita i el PSC. Després de 20 minuts durant els quals el nombre de persones no ha afluixat, la concentració s'ha desplaçat a la plaça del Castell, davant de la seu del Partit Socialista. Novament, crits i protestes amb els mateixos lemes que han aguantat força estona. Entre el públic s'ha arribat a llançar algun ou al cartell amb les sigles del PSC, un gest que ha aplaudit la part de la manifestació més pròxima a l'edifici. El gruix principal de les persones concentrades el formaven ciutadans a títol individual, tot i que també hi havia representants de sectors econòmics com el de la restauració, líders veïnals i càrrecs electes i cares conegudes de diversos partits de l'oposició municipal. Sobre aquestes mobilitzacions i sobre aquesta pujada d'impostos en volem parlar ara amb el regidor d'Hisenda de l'Ajuntament de Reus, el senyor Manel Muñoz. Molt bona tarda, regidor, i gràcies per atendre'ns. Bona tarda, a vosaltres. En primer lloc, preguntar-li què respon amb aquesta ciutadania reusenca i també agents econòmics del territori que ja s'han mobilitzat en dues ocasions i que no descarten també una tercera ocasió. Doncs nosaltres, evidentment, escoltem a tota la ciutadania i també a aquestes persones que han volgut manifestar públicament que estaven disconformes amb les mesures que s'han adoptat, lògicament. El que no podem acceptar, doncs, és que aquestes manifestacions en algun moment, doncs, hagin fins i tot acabat amb algun acte vandàlic, amb insults o amb certes conductes que no són gens tolerables. Nosaltres escoltem activament a tota la ciutadania, escoltem amb aquests ciutadans, però sobretot escoltem amb tots aquells que han depositat la seva confiança en nosaltres. Els tres grups que estem actualment en el govern representem més de 17.000 vots de la ciutat, que eren uns vots que directament ens encomanaven a transformar la ciutat. I aquest és el mandat que nosaltres tenim, transformar la ciutat des del primer dia. I per transformar la ciutat, lògicament, el que necessitem és fer front a les necessitats de finançament que ens va deixar l'anterior govern i a millores que des del primer dia volem aplicar en els pressupostos i a determinats serveis de l'Ajuntament per des del primer dia començar a transformar Reus. Amb el període de temps que portem al govern, que no fa ni 5 mesos,
ja hem adjudicat els primers pisos socials en 12 anys, que feia 12 anys que no se preveia uns pisos socials, una adjudicació de pisos socials, o, per exemple, ja hem dotat pressupostàriament fer la primera escola bressol en 15 anys. Això és el primer procés de transformació que, lògicament, s'assenta amb uns pressupostos i unes necessitats de finançament per dur a terme totes aquestes accions. Regidor, li demanaré que, perquè ho entenguem tots i totes, ho quantifiquem amb una economia domèstica. No? Per una família mitjana, a què suposarà aquesta aprovació de pressupostos i d'increment d'impostos del passat plenari? Doncs, a veure, si del que més s'està fent ressò, potser, de tot el tema de l'IBI, doncs si agaféssim un IBI, que no és un IBI mig, a vegades parlar de promitjos, ningú s'hi sent identificat, hi ha persones que pensaran que estan per sota, altres per sobre, i lògicament, quan parlem de fer un esforç, no és el mateix per ningú doncs, fer un esforç de 50 euros o de 20 euros, que per unes persones és molt i per altres pocs. Però per posar termes mitjos, si parlem d'un IBI de 1.000 euros, que és un IBI en termes rodons, un IBI considerable, que estem parlant d'un increment de 125 euros a l'any, que al final, si ho comptem per setmanes, no arriba a 2,5 euros per setmana aquest increment de l'IBI. Nosaltres, aquest increment del 12,5% és un increment que s'està veient en els mitjans de comunicació, que s'està generalitzant a tota Catalunya per les necessitats de finançament que es troben als municipis. Els municipis actualment estan infradotats. I la Generalitat és necessari que faci un esforç també per dotar pressupostàriament els municipis per fer front a les necessitats de finançament que tenen. Ara, actualment, és difícil fer-ne front amb aquest amb la situació actual que tenim, i per això a nivell de Catalunya veiem aquests increments, que en el nostre cas és del 12,5%, o per exemple a Tortosa ha sigut del 18%, o en altres municipis, en termes generalitzats, i està sortint per la premsa, ve a ser al voltant del 15%, entre el 10 i el 15. Nosaltres no som un oasi al mig de Catalunya, que no haguem de necessitar aquests increments. De fet, ara ho remarcava, vostès van dir que calia ajustar alguns serveis, com per exemple la grua, la brossa, també aquest IBI en relació amb l'IPC, però calia fer-ho tot a la vegada, tot de cop? Amb algunes qüestions calia fer-ho, sí. Per exemple, amb el tema de la brossa, no és una cosa voluntat nostra, sinó que ens ve per una obligació legal d'haver-nos d'ajustar amb la taxa de la recollida d'escombraries el cost del servei amb el que ingressa l'Ajuntament. En altres casos calia fer-ho. Bé, la pregunta és per què fins ara no s'havia fet. Amb el tema de les terrasses, per exemple, l'any 2012 es va pujar l'IBI, per l'anterior alcalde, es va pujar l'IBI un 10% i es van baixar les terrasses un 10%. I no s'ha recuperat aquest descens en el preu de les terrasses, i actualment les terrasses estan molt per sota, veiem amb diferència respecte, per exemple, a Riudoms, una terrassa de 10... Tenim un gràfic, si li sembla, tirant i així posem una mica en situació i ens ho va explicant, si li sembla. Sí. Doncs ja ho veiem en el gràfic mateix, la mitjana de la demarcació, que estan al voltant de 1.500 euros, no? el preu de les terrasses. D'una terrassa, estem parlant d'una terrassa de 10 taules, 22 metres quadrats aproximadament, i en el cas de Reus el preu era de 720 euros. Per posar una referència, Riudoms, la mateixa terrassa es pagarien 200 euros més. Valls, estaríem pagant 994 euros per aquesta terrassa. Ho veiem, i deixi'm explicar que està aquí ficat com a categoria més cara i categoria més barata, perquè les terrasses, hi ha un rànquing, com si diguéssim, les més cares estarien al centre, com pot ser la plaça Mercadal, Prim, i llavors les més barates segons la ubicació que es trobin de la ciutat. Regidor, sectors com, per exemple, construcció o, ara ho deia, restauració, apunten que aquesta pujada d'impostos pot ser contraproduent per l'economia de la ciutat. No sé què en pensa al respecte. Aquest increment, si ho traslladem, l'increment que s'ha produït a Reus, amb aquests 200 euros, si ho traslladem al que suposa per taula i any, són 8 cèntims per taula i any. O sigui, és evident que 8 cèntims per taula i any no ha ni de repercutir en el preu que paguen els veïns, ni ha de suposar desestabilitzar cap negoci. I és simplement actualitzar els preus, que és el que no es porta fent a Reus des de fa, insisteixo, des del 2012, que a sobre es van baixar els preus de les terrasses. Per tant, quan em diu era necessari per actualitzar-ho, i era necessari perquè, com deia abans, nosaltres des del primer dia volem dur a terme aquest procés de transformació de Reus, assumint les necessitats de finançament que hem heretat de l'anterior govern, i
fent front amb aquesta situació que tenim ara i tot sense endeutament, que també s'està dient molt insistentment que estàvem endeutant l'Ajuntament. No l'estem endeutant, estem baixant la ràtio d'endeutament, cosa que fins i tot ratifica que es poden fer les coses de forma diferent. El que passa és que fins ara a l'Ajuntament, al govern municipal que hi havia fins ara, si fos una família en què té una hipoteca i una nevera a complir, doncs s'ha estat dedicant només a pagar la hipoteca i la nevera no l'ha deixat plena. I lògicament nosaltres ara quan arribem, doncs el que necessitem és omplir la nevera donant aquests serveis que necessita Reus, que necessita la gent de Reus i que ens van reclamar les urnes a les passades eleccions. Regidor, des del PSC vau criticar molt a l'anterior govern perquè va pujar l'IBI segons l'IPC, l'IBI i també altres impostos, i de fet vau dir, o es va referir, a que Reus tenia una pressió fiscal molt alta. Dos d'aquests socis de govern repeteixen ara, no sé com ho veu en un temps després. Els socis de govern amb això el que han fet és un exercici de responsabilitat. Sabem que governar a vegades és prendre decisions que són difícils de prendre. Fins ara no s'estaven prenent decisions que aixequessin polseguera. Per exemple, ha passat amb el tema de les terrasses. Amb la qüestió dels impostos en relació a l'IPC, el període anterior no va ser ni molt menys tan inflacionista com ho ha sigut ara. Nosaltres hem agafat aquesta referència i amb aquest exercici de responsabilitat el que hem pretès és ajustar també, pel que deia abans i les necessitats que tenim, ajustar el nivell de finançament del govern amb aquest exercici de responsabilitat, que és el mateix que li demanem també a l'oposició que faci. Una oposició responsable, no dient mentides, no dient coses que no són, no fent demagògia, que al final el que fan és que la gent, doncs bé, acaba també entenent que s'està donant una situació totalment diferent a la realitat. A l'anterior mandat de govern va incrementar l'IBI un 14,75%. A l'any 2019 l'increment va ser de 9 punts en el tipus, 9,75, i les bases es van adaptar també en un 3%, en total un 12,75. En aquell moment, amb aquest increment, amb el 12,75, superior al que estem fent ara el primer any de mandat de l'anterior govern, no hi va haver ni molt menys el rebombori que hi ha ara, entenent també l'oposició, fent una oposició responsable en aquell moment, fent oposició, lògicament, però no fent demagògia dels números que tenim damunt de la taula. Regidor, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos aquesta estoneta. Moltes gràcies a vosaltres. I d'una protesta en parlem d'una altra que també ens estem fent ressò aquests dies, que és la residència del Passeig Mata, coneguda com ICAS. Divendres els explicàvem que la Generalitat vol tancar-la, al·legant el mal estat amb el qual es troba l'edifici. Però tot i això va assenyalar que abans de donar opcions a les famílies i treballadors es faria un informe tècnic per avaluar l'estat real de l'equipament que presentarien abans de 15 dies. Doncs bé, el comitè i els treballadors assenyalen que aquest informe és una mentida i asseguren que la Generalitat ja ha començat a reunir-se amb famílies perquè escollin a quina residència de la ciutat els agradaria anar. Tot i això, des del comitè també s'han reunit amb familiars i usuaris per fer un full de ruta i no deixar que aquest tancament tiri endavant. De fet, ja han organitzat algunes mobilitzacions cada dia durant el canvi de torn, també tots els divendres als serveis territorials de Tarragona i també està previst en el Departament de Drets Socials a Barcelona. Ens hem assabentat que ja havien trucat a 25 famílies aquí a la residència, a personal del departament amb ells, per donar-los a escollir una sèrie de residències. Els han enviat un paper amb un mapa de les residències que poden escollir i ja els estan dient doncs, que escollin, que signin i per tenir ja una plaça. Ens sobta molt, i això et fa tenir una cosa darrere de l'orella, que això ho estan fent a correcuita perquè volen acabar-ho ja. Els familiars ja els hem informat, nosaltres, com a treballadors i com a comitè, que no signin, que diguin que no volen marxar, perquè el que no volem és marxar d'aquí i farem el possible per no marxar. I si ens hem de tancar aquí, ens tancarem i farem totes les mobilitzacions que facin falta. El turisme per fi s'ha recuperat. Les xifres totals dels establiments hotelers del territori sembla que s'acostaran a les del 2019. Aquest any el nombre de visitants ha estat més alt, però les estades han estat més curtes. Això ha provocat que els hotels, càmpings i apartaments hagin necessitat dues famílies per allò que abans assolien amb una de sola. Els bons resultats a l'abril amb la Setmana Santa van fer pensar als hotelers que la temporada alta del 2023 seria semblant a aquell idíl·lic estiu del 2019, abans de la pandèmia. La realitat ha estat diferent d'aquelles expectatives, malgrat que un bon mes d'agost i el fet que el bon temps s'hagi allargat han equilibrat la balança. Cert és que després de la temporada ha anat fent
maig i el juny va ser uns mesos més fluixets, també amb un problema addicional que era que les reserves anaven molt d'última hora. Això provoca dintre del sector un cert nerviosisme. Cert és que després el juliol també va estar una miqueta irregular i podríem dir que l'agost ja ha funcionat amb normalitat, també a més s'ha allargat. El global de la temporada doncs, estaríem ja bastant a prop de les dades del 2019. No hi arribarem doncs, perquè ens ha fallat el mercat rus i, bueno, i no és fàcil recuperar un mercat que tenia certament molta importància per sobre pels hotels de la Costa Daurada. Hi ha dies que tècnicament han sigut de ple total, però bueno, si fem la mitja de tot el mes d'agost, les estances també han sigut a vegades més reduïdes o més de cap de setmana, però diguéssim, podríem parlar del mes d'agost d'un 90% ben bé. El bon temps dels mesos de setembre i octubre han permès compensar un maig i juny fluixos. De fet, això és el que portarà a tancar l'any amb unes bones xifres totals. Ara bé, des de la FET han detectat que respecte al 2019 han vingut més clients però han fet menys pernoctacions, sigui per la climatologia o per l'economia de les famílies. Això ha provocat que l'empresari turístic necessiti dues famílies pel que abans feia amb una. Els mercats internacionals han tornat en la seva majoria, però la pèrdua dels visitants russos a causa del conflicte amb Ucraïna té els seus efectes als comptes finals. Pel que fa a aquest festiu de Tots Sants, d'una banda, creuen que el fet que caigui en dimecres ha reduït el nombre de visitants, però alhora senten que l'efecte PortAventura i Halloween fan que sigui un pont consolidat al territori. Des de la FET esperen entre un 60 i un 70% d'ocupació. És un pont que realment és molt atractiu, però aquest any, per desgràcia, no hi ha pont, perquè ens cau el dia 1 en dimecres i realment penso que no serà tan bo com altres anys per aquest factor, no? Perquè no hi ha per on agafar aquest pont, realment. Tota festa que sigui important, i el Halloween cada vegada ho sigui un mes, i a Costa Daurada, com dèiem abans, per PortAventura, però pensa que molts hotels s'hi han afegit, molts apartaments turístics, càmpings que fan, potser un petit allò, zona del terror, tot això fa que l'ocupació és molt difícil dir-la, però segurament estarem parlant d'un 60, un 70% d'ocupació o un 80%. I bueno, nosaltres tanquem el dia 1 de novembre i pràcticament plens. Conseqüència també potser de que, com que ja es tanquen més places hoteleres, doncs el que queda obert absorbeix aquesta demanda. Des del sector turístic de la Costa Daurada i les Terres de l'Ebre, ja fa anys que treballen per a la desestacionalització d'aquesta indústria. Un repte que posaran en pràctica també enguany i als inicis del 2024, gràcies a PortAventura i a les diverses competicions esportives que tenen lloc al territori. Continuem parlant de Tots Sants perquè al llarg del dia de demà a Reus s'ha activat un dispositiu especial per tal d'assegurar i facilitar l'accés de la ciutadania al cementiri general de la ciutat. Per començar, el recinte obrirà de 7 del matí a 6:45 del vespre. Pel que fa al transport, l'Ajuntament ha habilitat zones per aparcar, com l'entrada al cementiri al polígon Granja Vila, la zona de pàrquing del costat del Pi del Burgà o el nou aparcament de la zona nord del cementiri. També cal recordar que hi ha un servei d'autobús específic de Reus Transport que connectarà el centre amb el cementiri durant tot el dia de manera gratuïta. Poden consultar aquesta informació ampliada al web de l'Ajuntament de Reus. I ens plantem a dia 31 d'octubre i arriba la nit de la castanyada. Ja fa dies que els carrers del pobles i ciutats s'han omplert de castanyers i castanyeres, igual que també els forns i pastisseries ho han fet amb els panellets de tots gustos. Uns productes que, contra tot pronòstic, s'han mantingut en preu malgrat la inflació generalitzada dels preus. De pinyons, amb xocolata, ametlla, coco... Els aparadors de forns i pastisseries rebossen panellets des de fa ja dies, igual que els carrers fan olor a castanyes torrades. Una tradició a la que la ciutadania s'hi manté fidel, passi el que passi, una vegada arriben els últims dies del mes d'octubre. Enguany és una campanya una mica atípica, perquè se'm fa molt estrany això d'estar fent castanyes amb màniga curta, però bueno, estem contents perquè la gent de Reus pues, ens agrada la tradició. De moment està anant força bé. Avui és la traca final i ja veurem, però bueno, té bones perspectives. Encara que la inflació de preus està afectant els mercats i contra pronòstic que la gent podria esperar,
Els productes no han augmentat de preu. Els productors precisament han fet l'esforç per a mantenir els preus de castanyes i panellets. Aquest any ha sortit una mica més dolenta i llavors el 30% de lo que tenim ho hem de llençar. El preu de les castanyes ha pujat, nosaltres ho mantenim. El panellet s'ha mantingut el preu, però hi han productes, matèries primeres que sí que han pujat, però n'hi ha algun altre com el pinyó que ha baixat i hem fet una mica de càlcul, hem fet la mitja i ho hem deixat igual que l'any passat. Uns preus que alguns clients encara consideren elevat, però que no influeixen en la popularitat d'aquests productes típics de la castanyada. I moment ara per fer una pausa per la publicitat. Tornem de seguida amb més notícies. Fins ara. Aquest dimarts 31 d'octubre s'ha confirmat que Mònica Balcells continuarà sent la presidenta del Reus Deportiu fins al 2029. Només l'actual màxima mandatària del club ha presentat candidatura i, per tant, ha revalidat el seu mandat sense necessitat d'eleccions. Tot plegat farà que Balcells arribi als 18 anys al capdavant del Reus. Mònica Balcells continuarà sent la presidenta del Reus Deportiu durant els pròxims 6 anys, fins al 2029. Ningú més que Balcells ha presentat candidatura per dirigir el club roig i negre i, per tant, l'actual dirigent reusenca sumarà 18 anys al capdavant del Reus. La Junta serà continuista respecte al mandat 2017-2023 i l'objectiu de Balcells és el d'acabar els projectes iniciats al club. Un d'ells i el més important és acabar amb el projecte de l'eficiència energètica. També estem acabant les obres del Palau, que això també crec que el Palau d'Esports també ho necessitava, donar-li una petita remodelació, i després tenim en ment el projecte que ja es va aprovar en assemblea extraordinària, tot el tema immobiliari. Més enllà d'aquests projectes, Balcells vol deixar l'entitat amb una bona situació econòmica. I espero que amb aquesta última legislatura, i si pot ser abans dels 6 anys, deixem el club econòmicament bé i perquè el club pugui durar 100 anys més. Mònica Balcells va accedir a la presidència del Reus Deportiu l'any 2011, després de guanyar les eleccions a Joan Sabater, i el 2017 va repetir victòria en els comicis, però en aquest cas imposant-se a Anton Roig. Repsol t'ofereix el temps. Temps ara per repassar la previsió meteorològica per les pròximes hores i dies. Dimarts marcat pel sol que s'ha deixat veure des de primera hora al matí al cel i amb temperatures una mica per damunt dels 20 graus. Demà dimecres, dia de Tots Sants, el sol també serà la muntanya del cel amb temperatures que seran molt semblants a les d'avui, amb màximes de 20 i pocs graus i mínimes que es mantindran sobre els 10. I pel que fa a dijous i finals de la setmana, dijous poden tornar els ruixats i a partir d'aquest dia també es notarà un descens considerable de les temperatures amb màximes que seran inferiors als 20 graus. I moment ara per repassar alguns apunts d'agenda per dijous. De fet, dijous es dona el tret de sortida de l'exposició commemorativa del centenari del fotògraf Francesc Català Roca, un recull que estarà disponible a la Biblioteca Pere Anguera fins al dia 25 de novembre. I també dijous comença la Setmana de l'Ecologia, que s'organitza per fomentar les bones pràctiques. Així doncs, dijous a les 6 de la tarda, al Centre Cívic Mestral, es farà un taller de reciclatge creatiu amb samarretes velles i a 6:45 de la tarda, al Centre Cívic del Carme, hi haurà el taller Cuina d'Aprofitament. I per acabar, parlem d'una exposició disponible fins al dia 17 de novembre, Formes i textures de la natura. Es troba a la Sala Àgora de Cambrils i és un recull de fotografies de la Societat Catalana de Fotògrafs de Natura que en aquesta ocasió, tal com diu el seu nom, s'endinsa en la capritxosa manera de crear textures i formes que ofereix la natura. I amb aquests apunts culturals nosaltres posem el punt final a l'informatiu. Un dia més els deixem amb un nou capítol de Fons d'Armari. Recordin que poden seguir tota l'actualitat informativa del territori a través de la nostra pàgina web, canalreus.cat, i també a través de les nostres xarxes socials. Un dia més, moltíssimes gràcies per la seva confiança, que passin un molt bon dia de Tots Sants, i ens retrobem dijous a les 2 del migdia.